Estem a Wadi Beni Auf. És preciosíssim. Són 3 hores de canó. Baixades amb ràpel, aigua, molta roca, moltíssima roca, òbviament. Però sabeu com es diu exactament? Aquest wadi, aquest tros, aquestes 3 hores, es diuen The Snake Gorge. I per què es diuen The Snake Gorge? Seria com el barranc de la serp, no? Molt fàcil. A Oman, perquè estem a Oman, estem ben bé a uns 160-170 quilòmetres de Màscat, de la capital, hi ha molta cultura hindu vinculada a l'Omani, amb la qual cosa diuen que aquí a les afores hi havia un poblet molt petitó on hi havia un nen que s'ha posat malalt. A la cultura hindu, la Nagini, que és una serp, us sonarà perquè sempre va al costat del Voldemort en totes les històries del Harry Potter, a la cultura hindu la Nagini és una serp que cura a la gent. I els pares del nen van fer una espècie d'invocació i la Nagini ho va sentir i va començar a venir sota terra, atrevessant continents i mars i el que fes falta per venir a salvar la criatura en qüestió. Quan va arribar a aquesta zona hi havia molta pedra, havia de fer molta força i va començar a fer forat i forat i forat i va fer la Snake Gorge fins que va arribar a casa del nen i el va curar. No us penseu, però, que aquesta Nagini fa aquella cara com la del Voldemort, allò de... Es porta bé. Apa, que caic. Ei! Ojo,